Tot just ara falten 5 minuts perquè siguin 2:15 del matí. Continueu escoltant a mig matí a les sintonies de Ràdio Llavaneres i de Ràdio Sambi. Com cada 2 setmanes, coincidint amb dijous i a aquesta hora, tenim ja amb nosaltres a la Montse Macanàs amb el seu univers zen per fer-nos companyia durant els propers minuts d'emissió. I sembla mentida com passen els dies de pressa, sembla que va ser tot just ahir que teníem aquí amb nosaltres i han passat 2 setmanes. Sí, tot just acabo de fer la relaxació i ja tornem a estar aquí una altra vegada. Com és possible que ens passi el temps tan de pressa? Passa molt, i més ara, perquè estem vivint en aquesta època de tant de trasbals que encara no tenim ni la rutina fixada, no, d'alguna manera. A mi em passa, Jo he de fer una confessió i és que comença a sonar la música aquesta de fons i ja em relaxo, és com... Toca, és el moment de calma. Sí, coincidim plenament. I el meu cos decideix alliberar-se, no sé com dir-ho, però és sonar la música i jo ja estic preparada per relaxar-me i pel que vulgueu. Pel que vingui. Sí. I precisament per aquesta velocitat amb la que ens passa el temps i aquest estrès que ens acompanya i que no ens el podem treure de sobre, és perquè encara de ben segur agraïm més aquests minuts radiofònics que ens aporta la nostra companya i col·laboradora Montse Macanàs, que avui ens parlarà, a mi ja m'ha fet por només veure el títol, del control i la disciplina. Quan sento control, quan sento disciplina, em sento vigilat, em sento censurat i veurem per on se'n surt avui la Montse Macanàs per donar-li la volta en aquesta primera impressió. Sí, perquè la veritat és que jo mateixa quan triava el tema pensava, mare meva, quin berenjenal t'estàs posant, perquè la veritat és que és un tema molt punyent i que molt present amb tots nosaltres, no? El que sí que us diré és que, tot i parlar-ho de manera més general, m'agradaria més parlar del control i la disciplina en cada un de nosaltres. Amb el nostre dia a dia. De forma individualitzada. Sí, que distingim entre què fem amb control, què fem amb disciplina i de quina manera ho podem donar la volta quan som, que ens castiguem, no? Perquè alguna m'ha sortit bé i al contrari ens posem rígids, no? Perquè intentem controlar la situació, no? Perquè és molt diferent el control que la disciplina. No tenen res a veure. Doncs el que passa que nosaltres automàticament ho sumem, no? Ahà. Disciplina ve del mot llatí discipulus i significa aprendre des de la comprensió. I què vol dir comprensió? El DIEC la defineix com tolerància, condescendència o transigència vers els comportaments, els actes o els sentiments d'altri. Però a mi m'agradaria afegir també el ser tolerant, condescendent i transigent vers els meus comportaments, els meus actes o els meus sentiments. I en aquest punt, més que parlar de la disciplina, que també el DIEC, avui us estic acribillant amb definicions, el DIEC defineix la disciplina com un conjunt de regles per mantenir l'ordre i la subordinació entre els membres d'un cos i l'observança d'aquestes regles. Entenem per això la disciplina a l'escola, la disciplina en un exèrcit, a l'església o la disciplina esportiva. Però aquí també a mi m'agradaria referir-me a l'autodisciplina, la qual és imprescindible a l'hora d'ensenyar disciplina a un altre. Si jo no sé autodisciplinar-me, poc podré fer quan intenti disciplinar amb una altra persona. I en cap cas penso que hem d'entendre aquesta autodisciplina com una forma de repressió, sinó al contrari. Al contrari, exactament. Quan el control, que ve de controlar i que segons també el nostre amic DIEC es defineix com exercir una influència directiva o restrictiva sobre quelcom, apuntaria que, a diferència de la disciplina, el control és restrictiu i limitador. Quan jo baso el meu dia a dia en el control per sentir-me segur i no equivocar-me, el que faig és omplir-me de hauries de, no hauries de, has de o no has de. I en lloc d'alliberar-me, el que faig és coarto la meva llibertat, m'encotillo i, per tant, no puc fluir i tampoc sóc capaç de crear la meva vida. Déu-n'hi-do, per començar, És un plat fort, aquest aperitiu. És un plat fort, evidentment. En cap cas quedi clar que estem parlant de cap mena de restricció, de cap mena d'autoimposició, sinó d'aprofitar aquestes definicions que tu ens has dit, sobretot la de la disciplina, per aprendre a exercir sobre nosaltres i per a la vegada fer-la servir quan parlem amb els altres. Exacte. Quan jo el que intento és, per exemple, a les escoles, quan jo vull educar, clar, primerament, si jo sóc autodisciplinat amb mi i sé ser
més condescendent amb la meva manera de ser en el meu dia a dia, em serà molt més fàcil disciplinar amb una altra persona. Sempre tenint en compte que parlem de la llibertat i el respecte. No es tracta de tallar-les a ningú. Fixeu-vos, aquí us he explicat que el control em porta, entre d'altres, a viure de manera estressada, a no fluir, a no ser flexible i, per tant, ser rígid. I quan parlem de no flexible i no rígid, ens referim tant a nivell emocional, com a nivell mental, com a nivell físic. Una ment rígida i poc flexible normalment és un cos rígid i poc flexible. I al revés. Observar els altres des del meu propi mapa. Què vol dir? Nosaltres, en la nostra manera de fer, tenim com una realitat, la nostra pròpia, la que nosaltres veiem, que coneixem com a mapa. Però el meu mapa sempre és diferent del davant. I no ens n'adonem, i quan interlocutem amb un altre o estem parlant amb algú altre, el que fem automàticament traslladem el nostre mapa al seu. I clar, des d'aquell lloc mai ens entendrem, perquè ell té la seva pròpia visió i jo tinc la meva. Si jo no me n'adono d'això, de que estem parlant des de punts de vista diferents, perquè la realitat que veiem és completament diferent, tot i semblar la mateixa, no ens entendrem mai. El control també em porta a jutjar, encara que no me n'adoni, a boicotejar-me, a castigar-me si no assoleixo una fita. En canvi, pel contrari, si sóc disciplinat o, com dèiem, autodisciplinat en el meu dia a dia, de manera positiva i constructiva, el que aconsegueixo des de la manera consciència, perquè quan jo sóc autodisciplinat, o sigui, he de ser conscient de que realment estic fent allò, he d'estar pel que vaig a fer. Llavors, des d'aquí, sóc responsable, em comprometeixo amb mi mateix i també sóc fidel als meus valors. A mi, tot plegat, és a dir, el que trobo més curiós i que no m'havia plantejat o que no sabia és el fet de relacionar la disciplina amb comprensió. Perquè jo penso, fent referència a mi mateixa, que és el que tinc més a prop, i a les meves vivències, que és això, el que tinc més a prop. Jo havia fet dansa ballet clàssic, que implica molta disciplina, i jo relaciono aquella disciplina amb patiment, perquè era molt exigent i al final vaig dir, m'encanta, però no vull seguir acceptant o seguir patint com ho faig per aquest motiu. O també ho relaciono amb primer, segon de batxillerat, que ve la selectivitat, que has de treure bones notes perquè això tindrà una implicació a l'hora de triar després el teu futur, la carrera, el que sigui. Jo també ho recordo com una època de patiment. Llavors, se'm fa... No ho sé, no sé com dir-ho, però se'm fa estrany, se'm fa complicat, no m'ho esperava, el fet de relacionar aquesta disciplina amb la comprensió, perquè no és el que crec que he viscut. Possiblement el que tenim, jo també m'incloc ara, mal entès, és el concepte de disciplina, quan això que tu t'explicaves ara, pel que fins ara hem parlat avui, seria control. Sí, exacte, perquè... Mira, et posaré un exemple molt fàcil del nostre dia a dia, perquè puguis a vegades veure més què vol dir aquesta comprensió, no? Per exemple, imagina't que tu ara dius, dintre de les teves històries que vols fer vols portar una disciplina, per exemple, en el gimnàs, suposem, no? Doncs mira, jo no estic avesada en el gimnàs, no m'acaba d'agradar, però bueno, crec que m'ajudarà, m'anirà bé, he vist els beneficis i vull fer-ho, d'acord, vull anar al gimnàs, molt bé. Des de la disciplina, què seria anar al gimnàs? Per exemple, doncs, no hi he anat mai, doncs no puc pretendre anar-hi cada dia. Vaig a ser comprensiu amb això, no? Vull dir, veure, si no he fet mai una cosa i de cop i volta vull anar-hi cada dia, què pot passar? Doncs que, ostres, em superi i ho acabi deixant, perquè clar, se'm faci feixuc un altre cop, el despertador, 1000 històries. Llavors, des de la comprensió és, a veure, jo no ho he fet cada dia i ara vull iniciar aquesta pràctica i la vull afegir al meu dia a dia. Doncs des de la comprensió és, com que no ho he fet, doncs em vaig a donar uns terminis, per exemple. Doncs la primera setmana hi aniré 2 dies, posem dimarts i dijous. I ho provo, com em sento i com no em sento. Una altra cosa, llavors, dintre d'aquest dimarts i dijous, per exemple, doncs, a mi l'hora que em va més bé, jo què sé, les 7 de la tarda.
Però també seré flexible si arriba un dimarts i a les 7 de la tarda i no hi puc anar. Oh, ja no hi puc anar, ja hi tornem a ser, ja comencem, ara segur que no sé què. No. A veure, hi has pogut anar? Hi pots anar en una altra hora? No hi pots anar una altra hora? Què és el que t'ha portat a no anar-hi? Perquè no tenies ganes, i encara que sigui per no tenir ganes, per què no tenia ganes? He passat un mal dia, no em trobo gaire bé, avui estic cansat, avui tinc ganes de fer un cafè amb una amiga, doncs m'ho permeto. Si jo començo a coartar aquesta llibertat de permetre'm les coses i no em soc comprensiu a mi mateix, el que faig és directament com quasi tallar-me les venes, no? I dir, ostres, no puc, i em flagelo, i em castigo, i vinga, i vinga, i vinga. No. Què està passant? No pots anar-hi? Bueno, no passa res. El que sí hauries de tenir en compte és a dir, si el dimarts no hi puc anar perquè no... El dijous, bueno, llavors haig de fer una altra lectura de dir, bueno, doncs, en lloc d'anar al gimnàs a fer esport, potser haig de buscar un altre tipus d'esport. Clar, és que a vegades és que m'han dit que era del gimnàs, però a tu t'agrada anar al gimnàs? Ho has provat? No funciona? Busca'n un altre. 50.000 maneres de fer les coses. Quan jo m'obro i m'escolto i dic què em ve de gust i què no em ve de gust, i vaig a ser honesta amb mi mateixa. Per què m'enganyo dient sí, aniré al gimnàs, quan en realitat ja ho he intentat i és que no puc anar-hi? Bueno, doncs vés a caminar per la muntanya, o lloga una bicicleta estàtica, no ho sé, o baixa't un vídeo, posa't al YouTube i mires i busques, i a vegades trobes un monitor allà que t'encanta, i com que estic a casa meva no he de fer res més que buscar un espai, i allà trobo la manera fantàstica de fer-ho. Vull dir, hi ha 50.000 maneres. En canvi, la tendència és a dir, com que jo volia des del control, jo controlo la situació, jo puc fer-ho, doncs sí, ara ho faré, dimarts i dijous i aniré a les 7. Quan no puc amb això, m'embicava i em castigo. No sóc comprensiu amb mi mateix. Llavors, clar. Avui parlant de control i disciplina, però avui penso que és la quarta sessió ja que fem d'aquest espai radiofònic. I ara estic arribant a la conclusió que tant si parlem de control com de disciplina com d'altres temes que ja hem tractat en aquests micròfons, sempre arribo a la conclusió de que una cosa és molt important: estimar-me, autoestimar-me. Exacte. L'amor per davant de tot, però en primera persona. En primera persona. I a partir d'aquí de ben segur que tot flueix d'una manera diferent, no? Quan jo m'estimo, quan jo m'escolto, quan jo em comprenc, sóc capaç d'estimar un altre, de comprendre un altre, d'escoltar un altre. Encara que, de manera general, tots estimem, sí que estimem, però a vegades no ens adonem i tornem al mateix. Estimo des del meu mapa. Com m'agrada que m'estimin a mi? I estimo a l'altre, però potser a l'altre no li agrada que l'estimi d'aquella manera. I l'estic afogant o no el deixo... No, observo, i si no, pregunto. Igual que em puc preguntar a mi, com m'agradaria a mi que això passés, o que m'escoltessin, o que em veiessin. I des d'aquí, llavors jo em mostro d'aquella manera. Si jo vaig des d'aquesta banda, des del cor, sempre davant, i fluint tal qual, llavors és molt més fàcil la relació amb els altres, fins i tot amb mi mateix. Perquè la primera relació més difícil és la pròpia, que sempre és la que deixem de banda i anem a fora, no? Com que no em conec o no m'escolto o em fa por a vegades les emocions que em venen, i en lloc d'afrontar-les o buscar algú que em pugui acompanyar a fluir amb aquella emoció, el que faig és em tanco en dintre i no flueixo i tornem al mateix, no? I vull controlar tota aquella situació però des de la repressió i no arribem enlloc. Parlaves ara, Montse, del control, que en el control és molt important doncs, no jutjar-se i no culpabilitzar-se ni ser tampoc molt crític amb tu mateix. Però clar, si hi ha alguna vegada no, més d'una vegada que comets errors importants, com pots fer per no sentir-te culpable d'aquests errors? Mira, primer de tot és humanitzant-te, és a dir, perquè fixeu-vos una cosa, quan una altra persona fa un error, què tendim a fer? No passa res, tranquil, per animar-lo, vinga, va, ja passarà. No, i en canvi quan el faig jo, és que ja està bé, és que... No, igual, ostres, què ha passat? M'he equivocat, val? I tornem a reprendre. Què en trec d'aquesta equivocació? Quina és la lectura bona que trec? Què és el que no tornaré a repetir o què és el que tornaré a fer? I des d'aquí torno a començar, perquè el passat està. Ja està. Si jo cada vegada vaig al passat, torno a flagelar-me, torno a castigar-me, pam, i segueixo en allà, i no flueixo, no aprenc absolutament res. Dels errors, el que centreu sempre és aprendre què puc repetir o què no puc repetir.
I des d'aquí, des de l'amor cap a mi mateix, de dir, ostres, m'he equivocat, i què? Per descomunal que sigui, perquè absolutament tothom s'equivoca. No hi ha ningú que no s'equivoqui. És impossible perquè forma part de la condició humana, l'equivocació. I gràcies a l'equivocació aprenc. Sobretot agrair aquella equivocació. Ostres! El que passa que, clar, tota la gent que està al nostre entorn no és igual, no tothom té jo diria, aquesta condició de no de perdonar, sinó d'entendre i de comprendre, i sempre hi ha qui està de guait de l'error del qui té al costat per aprofitar-se en aquest món de competències en el que estem vivint. Difícil navegar en aquest mar, eh? Sí, és molt difícil, però jo penso que el més important és que si forma part de tu aquesta comprensió de l'aprenentatge i va amb tu i és la teva manera de fer, o sigui, endavant amb aquesta manera de fer. I si un altre se n'aprofita, doncs, ostres, jo, de veritat, t'envio tot el meu amor, tota la meva llum, que et vagi molt bé en el teu camí, però potser a mi no m'interessa ja compartir el meu camí de vida amb aquella persona. Doncs apa, adéu, bon vent. I ja està. Però això sí, des de l'agraïment, per haver estat amb mi, t'envio molta sort, molta fortuna. Si tu et vols aprofitar del meu error, doncs mira, fantàstic, si et va bé. Doncs mira, me n'alegro per tu. I ja està, i tranquil·litat. Si jo vaig des d'aquí, el que faci un altre ho deixi de fer més igual. I també he de comprendre que l'altre està vivint aquella situació i ho viu des d'allà. M'agradi o no m'agradi, ho comparteixi o no. Però si vull ser comprensiu, també he de ser comprensiu amb la manera de fer de l'altre que a mi no m'agrada o que a mi no em fa sentir còmode o que no és la meva mateixa, no està dintre dels meus valors, de la meva ètica. Jo ho he d'entendre, encara que no ho comparteixi, però aquí forma part la comprensió, no només el que ens agrada, sinó també el que no ens agrada. Com practiquem o com treballem l'autodisciplina, en aquest cas positiva? Mireu, sent comprensiu, com dèiem, i tolerant, primer de tot amb mi mateix. Recordem que l'autodisciplina m'ajudarà a poder interactuar amb els altres, respectant-me, aprenent dels errors, com tu molt bé has apuntat, Sergi, molt bona apreciació, no castigant-me, sobretot. Després, cercant quines habilitats o virtuts tinc per aconseguir les fites que em proposo. Clar, tendim a no veure les coses bones que tenim. Sempre veiem les negatives o les que em falten. Ai, és que em falta això. Bueno, i què tens? Què tens a l'altra banda? És que no tinc peres. Ostres, però tens pomes. I potser tens melons i síndries. És igual el que no tens. Com que ja no ho tens i ja manca, doncs fora. Que hi ha la possibilitat d'aprendre-ho, d'aconseguir-ho, que puc plantar un parer. Fantàstic. Que no passa absolutament res. Jo faig pel que tinc. I sobretot encoratjant-me amb afectes, o sigui, amb estimació, valorant el meu esforç i la meva millora, no només èxit. Perquè a vegades també l'èxit ve de no guanyar o no ser el primer. És un èxit personal. Per tal d'enfortir la meva autoestima i també per estimular-me. Si jo sóc capaç d'encoratjar-me, m'animo a tirar endavant. I torni, que ho torno a intentar, i torno a fer-ho. La fita és aquesta, no és la intenció de voler fer alguna cosa i arribi on arribi. Avui, parlant de disciplina, parlant de control, i arribant ja en aquells minuts finals de l'espai de l'univers Zen, efectivament, minuts fantàstics, que ara tot just comencem amb aquesta música que des del control de so ens posa en Gavi Murga. Doncs recordeu, seiem bé, posem les plantes dels peus ben posades damunt el terra, sentim els dos ossets que tenim aquí al final de la columna ben posats sobre la cadira. Recolzem una mica l'esquena si volem, sense caure, sense deixar-nos caure, i tenim un filet imaginari que estira el nostre cap i el vol connectar amb el sostre. Sí. I relaxo les espatlles, poso els palmells de la mà cap amunt i començo a respirar, inhalant i exhalant, tranquil·lament, pausadament, convidant a la calma a venir a mi. Inhalo calma i sento com amb aquesta inhalació baixa als meus pulmons i d'allà s'estén a tot l'interior del meu cos. Soc capaç, amb cada inhalació,
de fer arribar la calma fins la punta dels dits dels peus, fins la punta dels dits de les mans. També la sento dins del meu pit i la sento també dins del meu cap, del meu front, dels meus ulls, de les meves orelles, del meu nas, de la meva boca i la meva llengua. Soc calma, inhalo calma i quan exhalo aprofito per alliberar-me de tot allò que no necessito, que no vull, que no em cal. Allibero amb l'exhalació el dolor, l'angoixa, la pena, la tristesa, tot allò que no em cal, ho allibero quan exhalo i ho envio a l'univers perquè ho transmuti en llum, en pau i en amor. I segueixo inhalant i exhalant calma, mentre el meu cos pesa cada cop més, està més relaxat, més tranquil, més pausat. I des d'aquí imagino un núvol blanc que arriba, no sé d'on ni de quina manera, el sento al meu damunt. Un núvol blanc carregat de pluja, però d'una pluja diferent, perquè aquest núvol em regala flors. Sento al meu damunt una pluja de pètals, de flors de colors, amb tota mena d'olors, a rosa, a llasamí. Les olors m'abracen, m'acaronen i em conviden encara a sentir una miqueta més de calma. I des d'aquí, des d'aquesta calma, dins meu i fora meu, quan em vingui de gust, aniré obrint a poc els ulls, mentre aniré bellugant els peus i les mans. Anem-nos expulsant suaument tots aquests pètals de flors que ens han caigut al damunt i deixem que aquest núvol blanc s'allunyi perquè un altre dia torni, no? I tant, Esperem aquí amb els braços oberts. Efectivament. Com esperem també que la Montse Macanàs d'aquí 2 setmanes ens torni a fer companyia. Avui apuntant-te un altre suggeriment també d'un altre oient que ens deia que li agradaria que un dia parléssim de les relacions tòxiques. Ah. De com identificar-les, de com allunyar-les, i m'ha vingut també ara al cap doncs, que fer-ho d'una forma, com tu has comentat, respectuosa, no violenta, etc. No? Exacte, des de la comprensió. Efectivament, des de la comprensió. Recordem a la gent que ens escolta, on recuperant també ara una mica el ritme radiofònic, on poden trobar els bons consells de la Montse Macanàs. Doncs mireu, em podeu seguir per les xarxes, al meu Instagram, Montse Macanàs Terapeuta, allà hi ha petits vídeos que us podran ajudar en quant a tema de respiració, d'una mica de meditació, sí? I si no, doncs em feu un truc al 639 74 6460 i amb molt de gust doncs podré solucionar els vostres dubtes o aconsellar-vos o el que faci falta. Univers Zen, amb la Montse Macanàs a la sintonia de mig matí. Gràcies una vegada més, ens retrobem d'aquí 15 dies. Gràcies.